Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'un poema, La ciutat del fum, i del seu autor, el cantor d'Ègara. Terrassa és coneguda com la ciutat del fum, la ciutat de les xemeneies. És una expressió que hem estat escoltant durant molt de temps. El significat o l'origen és senzill. Era el paisatge que hi havia a Terrassa de començaments del segle XX, finals del segle XIX. Tot ple de xemeneies, tot ple de fum. Però l'origen, aquesta expressió, d'on prové? Ho sabeu? Jo no ho sabia. Aquest estiu estava llegint aquesta novel·la de Vicenç Villatoro, La ciutat del fum, i la meva sorpresa va ser així, quan vaig obrir el llibre per començar a llegir-ho i vaig centrar-me aquí es veu, amb la introducció, que diu així. I cada jorn més fàbriques, proclamin tes grandeses, dels teus fornals les boires, per l'ample espai exteses, de l'astre rei amaguin l'irresistible fum. Tasca teva és noblíssima, ja en ella vens de raça, i així dirà la història. Mireu, mireu Terrassa, és la filla d'Ègara, és la ciutat del fum. Per Antoni Ventalló, el cantor d'Ègara. La ciutat del fum, llegenda dedicada a les classes industrials obreres de Terrassa, 1904. Vaig flipar i vaig dir, ei, podria ser aquesta la primera vegada que surt aquesta expressió? La ciutat del fum. I aquest vídeo és una petita pinzellada de la petita investigació que he pogut fer, aquesta recerca d'aquest autor, el cantor d'Ègara, i d'aquesta expressió, la ciutat del fum. I després ja parlarem de la novel·la. Per Antoni Ventalló i Vintró va néixer al 1846 i va morir en el 1910. Ell era el fill gran. Què vol dir això? Que era l'hereu d'una família burgesa catalana, conservadora, que va viure a la ciutat a mitjans del segle XIX. Ell va estudiar farmàcia, però va combinar la seva professió amb la literatura. Ell sobretot escrivia versos, però també va fer obres de teatre. Com a família conservadora, això es veurà reflexat o inspirat en algunes d'aquestes obres de teatre. Les seves obres de teatre són normalment comèdies de costums catalans, situades en ambients rurals i on els seus protagonistes viuen situacions amoroses. Aquests protagonistes han de lluitar per aconseguir que el seu amor sigui fructífer i que tinguin un final feliç. En el 2012, a la Biblioteca Central de Terrassa, dintre del que era el Vers Poesia 2012, va haver-hi un debat molt interessant en el que van participar Jaume Aulet, Àngels Carles i Vicenç Villatoro. El poema La ciutat del fum, de Per Antoni Ventalló i Vintró, va ser motiu d'un anàlisi des de la vessant artística, històrica i literària. Jaume Aulet és el crític literari i va dir el següent d'aquesta obra de La ciutat del fum. És el típic poeta de la Renaixença, que el que fa és una oda com feien les odes a la pàtria dels Aribaus i els poemes de Verdaguer. Fa una oda a la ciutat de Terrassa, amb un to molt retòric, tal com eren pròpies del segle XIX. Per això, en el seu moment, els intel·lectuals més moderns de Terrassa no li van donar massa importància. En canvi, els vells intel·lectuals sí que el valoren. Àngels Carles, com a historiadora, va comentar: és una visió una mica idíl·lica. En tot cas, una ciutat del fum mai pot ser un lloc massa agradable per viure, per dir-ho d'alguna manera. Però es fa referència a la industriosa Terrassa, la filla d'Ègara, tot un llenguatge i una exaltació que segurament la realitat era una mica diferent. Per a l'escriptor Vicenç Villatoro, que diu: com a oda a Barcelona de Verdaguer, entra en diàleg amb l'oda a Barcelona de Maragall, és a dir, són poemes, el de Verdaguer i Ventalló, una mica amb l'esperit del segle XIX, pensant que la indústria ho arreglarà tot, i al segle XX les ciutats industrials es trenquen i xoquen. De la mateixa manera que Maragall respon a Verdaguer, després de la setmana tràgica amb una oda nova a Barcelona, que recull aquests efectes destructius, la meva ciutat del fum és la Terrassa que es trenca amb la Guerra Civil. Per Antoni Ventalló va ser una persona molt polifacètica, d'acord amb el temps que va viure, amb incursions en la literatura, la història,
el periodisme, l'assaig científic. Va ser poc conegut dintre del que seria la literatura de Terrassa, tot i ser un dels pocs poetes terrassencs que va viure en el segle XIX. En el 1868 va participar en uns Jocs Florals de Barcelona, amb un poema, Ruïnes, i un pseudònim, El Cantor, d'Ègara. I en va guanyar. A més, en aquest mateix any va estrenar una comèdia, La muller que fa per casa. En el 1904 escriu La ciutat del fum, un cant a la seva ciutat, Terrassa, en ple procés industrial. També va coincidir amb l'estrena d'una obra de teatre a Barcelona. És curiós, però mai va publicar un llibre amb el recull de la seva poesia, malgrat sabem que va haver-hi un manuscrit entre 1860 i 1890. També va publicar estudis sobre qüestions agrícoles, La repoblació forestal i l'eucalipto en ella, de 1908. També va publicar monografies Història de Terrassa, Sant Pere de Terrassa i Viladecavalls, i les Antigüetats de Sant Pere de Terrassa, dins l'àlbum monumental i pintoresc de Catalunya de 1878. I molts de vosaltres estareu dient, Ventalló, és que em sona molt la plaça Josep Ventalló, per exemple? Doncs, efectivament, tenia un germà petit que va ser Josep Ventalló, que va ser polític, periodista i metge. I és el que tots i totes ens sona una miqueta més. Doncs agraeixo profundament haver llegit aquest llibre, que a més em va encantar. Està ambientada a la Terrassa de 1956, molt interessant. I a més és una de les rutes literàries que organitzen des de la Biblioteca Central, que jo estic desitjant que la tornin a fer perquè aquest cop la podré fer. Us recomano el llibre i torno a dir-ho, gràcies per fer-me descobrir aquest cantor d'Ègara. Ara us deixaré escrit el que són alguns d'aquests poemes de La ciutat del fum perquè els pugueu llegir amb calma. I res, ha sigut una pinzellada per aquest poeta, l'origen d'aquesta expressió de La ciutat del fum. Espero que us hagi agradat i res, aquí seguim. Adeu!